Som al Museu d'Arqueologia de Catalunya, a Empúries, perquè al passat els objectes ens parlen de com vivien, el que creien o el que pensaven els nostres avantpassats. Les dones sovint no estan gaire ben estudiades o gaire ben reflectides en els objectes que estudiem. Tot i així, en trobem sovint molts objectes que parlen d'aquesta presència de les dones. Aquests objectes solen ser objectes quotidians, com per exemple objectes de cuina o altres objectes, com per exemple elements de taler, de teixir, que ens parlen d'aquestes activitats que estaven exclusivament fetes o realitzades per les dones. Però sabem també que les dones tenien un paper primordial en algunes activitats públiques, com són alguns rituals que coneixem i que estan ben documentats, com els que estan dedicats a la deessa Demèter. Aquests rituals, que es deien desmofòries, es realitzaven durant dos o tres dies al voltant del santuari de Demèter, i que normalment estava ubicat en un punt alt. En aquests rituals, les dones tenien una vida comunitària d'iniciació, de sanació, de guariment i també de purificació. Tenim la constància de que a Empúries hi havia la creença, hi havia la devoció cap a aquesta deessa Demèter. La trobem en alguns objectes de l'àmbit quotidià. Però també sabem que aquest culte es realitzava en espais públics. Tenim les evidències de que en el port d'Empúries hi hauria un santuari, un espai de culte, possiblement dedicat a la deessa Demèter. És en aquest punt on s'han localitzat tota una sèrie d'ofrenes vinculades a la deessa. Petits caparrons de terracota que representen a la divinitat, Kernoi, on hi ha unes hídries en miniatura, o també petites figuretes de terracota que representen tortugues i altres elements. Tot això ens demostra que les dones també van tenir un paper molt important a la societat.